Acabem de llançar la instrucció de desburocratització per l'atenció primària amb diversos objectius. El primer objectiu és ser capaços de treure de la consulta d'atenció primària tots aquells papers, tots aquells tràmits que o bé no són pertinents, o bé s'han de fer en un altre entorn, o bé senzillament no els ha de fer el professional sanitari. L'altra cosa que fem amb la instrucció és garantir que aquells tràmits que sí que són cartera pública i que per tant s'han de fer des del professional sanitari de l'equip d'atenció primària es puguin fer. I fem una altra cosa també, que és facilitar tots aquests tràmits de forma que quan es puguin obtenir a través de mitjans telemàtics això es pugui fer. Estem parlant doncs, des del pla de medicació fins a un volant d'assistència fins a altres documents. A través d'impulsar tots aquells tràmits telemàtics que es pugui fer, l'estalvi en paper. I d'altra banda, estalviar consultes presencials per tots aquells tràmits que es poden fer d'una forma no presencial. Amb algunes d'aquestes conceptes que contempla la instrucció es podrien arribar a estalviar fins i tot 30.000 visites a l'any. Això no és gens baladí, perquè vol dir que tot aquest temps el guanyaran els professionals per dedicar-lo, com dèiem, a tasques de més valor afegit.